Dalí explica la popularitat del pietós quadre de Millet per la càrrega inconscient que amaga. La parella de l'Àngelus interpreta una escena d'agressió, sexe i mort que l'artista incorporarà simbòlicament en moltes obres. La mare, en la posició de la mantis religiosa, es prepara per devorar el seu fill després de consumar l'acte sexual. El fill intenta amagar amb el barret la pulsió que sent cap a ella. L'acte es representa amb els acoblaments dels sacs, la forca que es clava en la terra arada i el carretó, ric en associacions simbòliques. En el paisatge atàvic on es realitza l'escena, Dalí endevina la consumació de la tragèdia amb l'enterrament del fill. Ho va confirmar una radiografia de l'obra de Millet on es podia veure, sota el cistell, la forma d'un taüt enterrada sota capes de pintura.